El president de la Generalitat, Pere Aragonès, ha visitat aquest matí Sabadell, concretament la seu de la Creu Roja, per conèixer de primera mà els projectes de soledat no volguda i d'envelliment actiu de gent gran que té la ciutat. Aragonès ha estat acompanyat per membres de l'entitat i per representants del govern municipal, Adrián Hernández com a alcalde accidental i la regidora d'Acció Social, Laura Pineda. El president també ha volgut aprofitar la seva visita per valorar l'actualitat política. Ha deslligat l'entesa de la mesa del Congrés de la investidura i ha augurat que la negociació serà llarga i complexa. Ara comença una negociació que serà sobre la investidura, per tant, de dimensió, d'intensitat i segurament doncs, d'una complexitat molt i molt diferent. En tot cas, nosaltres seguirem defensant que és l'hora de resoldre el conflicte polític amb l'Estat, d'avançar doncs, cap a que Catalunya pugui votar el seu futur. Aragonès també ha lloat l'acord en l'àmbit de la mesa del Congrés per permetre avenços en l'ús del català i ha avançat que seguiran lluitant per resoldre el conflicte polític amb l'Estat. L'acord que va haver-hi ahir per tal de tirar endavant doncs, la mesa del Congrés de Diputats és un acord estrictament respecte a la mesa, un acord que ens permet avançar en qüestions com l'ús del català al Congrés de Diputats i a les institucions europees, ens permet avançar en els drets i llibertats, en la fi de la repressió i també doncs, en tota la transparència necessària que han de tenir totes les institucions. Finalment, també ha ressaltat el fet que tots els diputats d'Esquerra Republicana i els de Junts per Catalunya van votar la mateixa línia.